i explica la història d'una dona gran que està en una residència, bueno, està en algun lloc esperant que la vagin a veure i està molt sola i no la va veure ningú i decideix doncs que és l'hora de marxar i se'n va cap amunt i es converteix en un àngel i no té por de caure. Llavors, bueno, espero que us agradi Àngels de la Vall, i em dic Jessamí, i molta sort a tots els que queden. Gràcies. She